Els actes commemoratius del 40 aniversari de la fundació de la Confraria del Silenci, Pas de la Soledat de Bellreguard s'iniciaran el pròxim dissabte, dia 25 de març, a les 8 de la vesprada, amb una conferència que tindrà lloc al Saló d'Actes del Centre Parroquial. La conferència correrà a càrrec del nostre company a Levante Safor, Vicent Gregori, que tractarà sobre els aspectes generals del segon Congrés Nacional de Confraries de Setmana Santa celebrat a Lleó. També versarà Vicent Gregori sobre les particularitats i curiositats de les diferents manifestacions populars en Setmana Santa arreu de l'estat espanyol. Altre dels actes preparats per la Confraria del Silenci de Bellreguard per tal de celebrar el seu 40 aniversari és una exposició fotogràfica que, sota el títol 40 anys després, mostrarà imatges dels 40 anys d'història de l'entitat. Aquesta exposició serà inaugurada el dia 2 d'abril a l'església parroquial, podent ser visitada fins el dia 16 del mateix mes. Altre dels actes organitzats, en aquest cas per al dia 8 d'abril, és el trasllat de l'imatge, acte en el qual els confrares participaran sense la vesta, en record de la primera processó del Pas, celebrada el 8 d'abril de 1955, en la qual els confrares anaven de particular. Per altra banda, la confraria ha editat un llibre amb motiu de la commemoració, en el qual hi ha una extensa recopilació fotogràfica, on s'hi mostren diversos actes en els quals ha participat la Confraria del Silenci en els seus 40 anys d'història.